Dos anys sense festes majors i el que això implica aigua freda. Dos anys sense aquestes havaneres ni el rom cremat. Però ara que la situació pandèmica permet reprendre totes aquestes activitats i que la gent del poble té ganes de sortir, havaneros de l'Esquirol han tornat a omplir la plaça major del seu repertori. Una tradició que, com era d'esperar, ha estat molt ben rebuda per la gent del poble i ha comptat amb molta assistència al nivell de la resta d'activitats de la festa major. És una festa que podem recuperar amb ganes. Hi ha hagut molta participació del moment amb el que hem fet fins ara. Estem a l'equador de la festa, demà probablement és el dia de la festa. S'acaba dimarts, però tant el ball d'ahir com els avenes d'avui, tot i el ruixat que hem tingut fa una estona, esperem que s'ompli i que la gent recuperi el ritme de la festa major que havíem tingut cada estiu. Si bé és cert que al principi ha caigut un petit ruixat que podria haver fet aixoplugar la gent a les seves cases, la pluja ha passat ràpid i a poc ha tornat a omplir-se la plaça per donar el tret de sortida a la instrumental. I si de les havaneres no en diem activitat de la festa, sinó tradició, és perquè també han anat acompanyades del rom cremat de Frederic Majoan. Ja fa molts anys que un dia de la festa, de la festa major d'estiu, es fan havaneres. I això hi ha molta gent que no s'ho deixa passar. Sempre anem acompanyats d'un cremat de rom. Aquest cremat ens el fa una família d'aquí al poble i la gent en gaudeix. De manera que mantenim la tradició de les havaneres un dia de la festa. Ja fa uns 10 anys que Frederic Majoan s'encarrega d'aquest cremat de rom, que per descomptat porta el bàsic d'un rom cremat i algun secret que avui encara no coneixerem. El bàsic és el rom, hi posem poma, hi posem una sèrie de coses que tampoc ara no val la pena explicar-les, perquè llavors ho sabran com es fa tothom. Bueno, no ho sé, vull dir, és rom, pela de llimona, poma, canyella, i ja estarà, i cafè, evidentment. El que sí ens explica és el procés establert per fer un rom cremat. Per sistema es posa primer el sucre, encara que jo avui ho he fet al revés, però el sucre, el rom i bueno, totes les fruites aquestes que hem dit. I llavors si fa foc, o sigui, s'encén, i anar remenant fins que pràcticament no crema, que s'ha acabat tot el col. Possiblement aquest ha estat l'últim any que Majoan s'ha encarregat d'aquest rom, després d'haver-lo fet durant molts anys. Enguany ha estat molt ben acompanyat per fer un bon acomiadament d'aquesta tradició que ell ha seguit fins a dia d'avui. Fantàstic, sí, aquest és el meu fill, i l'altre és el regidor, que era el fill d'en Pere Molera, que abans doncs, va ser el que ho feia. Vull dir que molts anys ho va fer. Una nit d'havaneres i rom que no podia faltar en aquesta festa major d'aigua freda, que malgrat ha començat amenaçada per la pluja, s'ha pogut acabar celebrant sense cap incident i com una molt bona represa de l'activitat festiva.